En aquest solar, a les finques de Can Garrofa, entre el riu Meder i l'antiga Nacional 152, és on s'hi projecta un parc comercial de 10.000 metres quadrats. De fet, en aquest punt, on també s'hi està construint una rotonda i nous vials, el moviment de terres i el vaivé d'operaris fa dies que és més que evident. És el punt de partida del Pla d'Actuació Urbana de Can Garrofa 1, un projecte urbanístic que preveu, entre d'altres, l'ampliació del supermercat Lidl i la construcció d'un parc comercial, un espai a l'aire lliure on s'hi projecten com a mínim una desena de locals comercials. Darrere d'aquesta operació hi ha la societat Promocions Immobiliàries Flamingo, l'empresa propietària també dels Multicines Sucre, que té previst invertir 4 milions d'euros en aquest punt de la capital. Més enllà de la urbanització i la reparcel·lació de l'espai, actualment no hi ha llicència d'obres per avançar fins que el projecte no es presenti a l'Ajuntament. En declaracions al 9-9, Albert Vilà, un dels promotors, confia que el projecte quedi resolt en les properes setmanes perquè assegura, s'adiu, el que preveu el POU. El projecte d'urbanització també inclou millores en espais actuals com el pont que travessa el riu de tal manera que, en cas que el projecte tiri endavant, l'objectiu és habilitar una passera per a vianants que comuniqui el nou parc comercial amb la zona d'oci ja existent a l'entorn dels Multicines Sucre.